Bona tarda a tothom. Bé, benvinguts a la llotja de Mar, seu corporativa de la Cambra de Comerç de Barcelona. Avui voldria, primer de tot, donar també la benvinguda a l'honorable consellera de Governació, la senyora Meritxell Borràs, gràcies per acompanyar-nos, als diputats, diputades del Parlament que ens acompanyen, gràcies per estar amb nosaltres, regidors, regidores, autoritats, membres del comitè executiu i del ple de la Càmera, empresaris, empresàries, senyores i senyors, com deia, benvinguts a la Casa Llotja de Mar, seu corporativa de la Cambra de Comerç de Barcelona, amb la conferència que ens donarà, que tenim per sort que ens acompanyi l'honorable conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya, l'amic Santi Vila. Gràcies, conseller, per estar avui amb nosaltres. Per començar, permeti'm agrair, com sempre, el suport dels nostres patrocinadors, Abertis, avui amb la presència del seu president, senyor Sebastià Salvador Alemany, també benvingut, Agbar, Cisco, BT, La Caixa, Deloitte, EAE Business School i Gas Natural Fenosa. Així és com la col·laboració de Sauleda amb el càtering i La Vanguardia, avui representada per el senyor Ignacio Orobio, redactor en cap de Cultura de La Vanguardia, que serà qui moderarà el col·loqui final. Com vostès saben, tenen a la taula uns fulletons per fer, uns targetons per fer les preguntes que desitgin per al col·loqui, i el senyor Orobio després li fan arribar qui coordinarà aquestes preguntes i les farà en nom de tots els participants. Com no pot ser d'una altra manera, vull agrair molt especialment al conseller Vila que hagi acceptat la nostra invitació per ser el dinar càmera d'avui. El conseller va ser en aquesta casa l'any 2013 com a conseller de Territori i vull expressar el reconeixement d'aquesta casa de la Càmera a la seva tasca magnífic, amb el magnífic record del seu pas per la conselleria, entre altres coses per la seva capacitat de diàleg amb el govern central i especialment amb la ministra de Foment, amb la ministra Pastor. Crec que moltes d'aquelles enteses i aquell diàleg positiu avui s'està consolidant amb obres que s'estan fent, com per exemple el tren directe a l'aeroport. Això va ser una de les, anem a dir, les conseqüències d'aquest diàleg positiu que va tenir el conseller Vila. I des d'aquesta casa volem recordar aquella etapa i reconèixer-li el mèrit de donades les dificultats d'arribar amb aquests acords que avui es poden traduir en fets. Avui el conseller, amb la seva, anem a dir, activitat com a conseller de Cultura, tractarà sobre el talent i la feina, dos dels conceptes que hem de tenir més presents si volem que el futur de la nostra economia i del nostre país sigui exitós. I dic que els hem de tenir present en el sentit que no els podem oblidar ni menys tenir. Aquesta setmana presentàvem un informe del nostre Departament d'Estudis Econòmics que tractava justament sobre la feina i el talent. És un informe del sector de les ciències de la vida i la salut a casa nostra, un informe fet arrel del nostre suport a la candidatura de Barcelona com a seu de l'Agència del Medicament, que, com tots saben, en els propers mesos es tindrà que decidir, donat el tema del Brexit, on va, a quina ciutat europea hi anirà aquesta seu, i que des de la Càmera defensem que vingui a Barcelona.
Aquest informe és un informe sector de les ciències de la vida, com deia a casa nostra, un sector que genera coneixement, recerca i desenvolupament, llocs de treball de qualitat i uns índexs elevats de productivitat, és a dir, talent i feina, és a dir, riquesa i progrés econòmic i social. I això també ho podríem dir de la cultura. La cultura és un factor econòmic també, important factor econòmic amb les economies desenvolupades i que crea ocupació, que crea feina i que dona creativitat i, sobretot, dona un sentit a les societats modernes. En aquest sentit, nosaltres des de la Càmera voldríem donar tot el suport al Departament de Cultura amb la seva pobresa pressupostària i ens agradaria que el Consell Executiu i el Govern de la Generalitat tingués més en compte amb els seus pressupostos la cultura, perquè no deixa de ser un factor econòmic molt important. Estic convençut que el conseller ens exposarà de quina manera s'estan fomentant des del govern aquests aspectes, el talent i la feina, i com es fomentaran en el futur aquests dos vectors tan importants per a la nostra economia. Bé, abans, però, de donar-li la paraula, permeti'm que repassi breument la trajectòria del nostre convidat d'avui. Senyor Vila és nascut a Granollers, llicenciat en Lletres, especialitat d'Història per la Universitat de Girona, fet cursos d'Història a la Complutense de Madrid, a la Internacional de Menéndez y Pelayo i l'any 2004 va rebre el Premi Joan Fuster de Xarx pel llibre Elogi de la Memòria. Des de l'any 2000 està dedicat a la política, militant de Convergència Democràtica de Catalunya i des del 2006 diputat al Parlament de Catalunya. Del 2007 fins al 2012 va ser alcalde de Figueres i de desembre del 2012 fins al gener de 2016 va ser conseller de Territori i Sostenibilitat i en l'actualitat és el conseller de Cultura. En l'àmbit solidari és patró de la Fundació El Tem, dedicada a la integració de discapacitats psíquics i de la Fundació Tutelar de l'Empordà. Per tant, agraint-li novament la seva presència i, evidentment, la de tots vostès amb aquest acte, el conseller té la paraula. Moltes gràcies. Bé, doncs, molt bona tarda a tothom. President de la Cambra de Comerç, autoritats de la ciutat, regidora, autoritats del Govern de Catalunya que ens acompanyen, amb la consellera al davant, consellera Borràs, autoritats acadèmiques, especialment autoritats del Departament de Cultura. Senyores i senyors, és un plaer ser avui aquí, acceptar aquesta invitació. Em plau moltíssim de fer-ho, a més, acompanyat de moltes persones que conec, que aprecio, amb qui fins i tot he compartit govern. Em plau moltíssim que l'honorable senyor Espadaler o l'honorable Joana Ortega ens acompanyin, l'honorable Felip Puig ens acompanyin. Amb d'altres no he compartit govern, però també he admirat moltíssim. Veig també l'honorable Lluís Recoder i tants altres, senyor Franco, etc. Un plaer, en definitiva, acompanyar-los i encara més doncs, que em saludin i em presentin recordant una etapa que per mi va ser inoblidable, com a conseller del Departament de Territori i Sostenibilitat, on efectivament doncs crec que honestament vam treballar molt, algunes vegades amb encert, d'altres no tant, no cal que entrem en detalls, però en tot cas sí que el meu record és molt i molt plaent. Aprofito per subratllar també l'alegria que em suposa avui està aquí en presència del Miquel Valls, una persona que el 3 de maig rebrà la Creu de Sant Jordi per part del Govern de Catalunya, per tant, en reconeixement a tota una trajectòria de compromís molt més enllà de la seva activitat professional amb la nostra societat i amb el conjunt de la societat. M'han convidat perquè estic absolutament convençut que els preocupa moltíssim la cultura del nostre país i que, per tant, com que tenen una gran inquietud cultural i per les polítiques culturals, doncs procuraré a propòsit de la cultura fer alguna reflexió que també pugui ser del seu interès a banda de la disciplina professional en la que estiguin ocupats.
vagi d'entrada que, ja que enguany commemorem l'any Palau i Fabra, sempre he estat d'aquells ciutadans que poden afirmar que són d'aquí i alhora se senten una mica estrangers. O som d'aquí i sempre estrangers. Per tant, des d'aquesta autoexigent distància, sempre amb un mateix i amb les responsabilitats institucionals, professionals que poden fer, procuraré plantejar-los un parell de tesis molt fortes o que crec que són prou rellevants. I és, en definitiva, que no està escrit enlloc que tot el que és la història d'èxit i de progrés d'aquest país, especialment darrers aquests 30 anys, no la puguem afiançar i fins i tot seguir projectant. Fa pocs mesos l'Institut d'Estudis Catalans publicava un estudi, Raó de Catalunya, on els professors Salvador Giné i Homs descrivien i destilaven quines eren els elements més definitoris del que en podríem dir la catalanitat. I deien, aquesta és una societat que sobretot es distingeix per tres característiques. Per la seva tossuda, decidida voluntat de pervivència, malgrat tots els malgrats. En segon lloc, per una capacitat incansable, infatigable, d'integració. I en tercer lloc, per una gran capacitat de creació de riquesa. Crec que és bo recordar aquestes tres variables. En definitiva, voluntat de pervivència, capacitat d'integració i capacitat de generació de riquesa, perquè si romanem fidels a aquests tres principis, crec que continuarem orientats cap a ser un dels països del món on val més la pena viure. Hem de romandre-hi fidels i l'alternativa seria, doncs, efectivament, posar en crisi, posar en risc, posar en perill aquesta possibilitat de progrés. Alguns ho van dir-ho esquemàticament ja fa un parell d'anys. Estem davant d'una cruïlla. Aspirar a seguir sent, com havia dit el poeta Joan Maragall, l'Anglaterra del Sud, com deia el president Mas en la legislatura anterior, la Dinamarca mediterrània, o aspirar a ser Cuba o Venezuela. Estem aquí, i a ben pocs metres d'aquí, doncs alguns deuen somiar i sospirar per convertir aquest país en Venezuela, en Cuba, d'altres segurament estem convençuts que si fem les coses bé, si romanem fidels d'aquests principis rectors, doncs podem efectivament aspirar a ser l'Anglaterra del Sud, com havia somiat el poeta. Recepta. La recepta, sense cap mena de dubte, en la meva opinió, és l'aposta pel talent. L'aposta pel talent vol dir la inversió, no la despesa, en cultura, en educació. Invertir en educació, invertir en cultura, és la millor recepta per afavorir un ecosistema que respiri i que inspiri talent arreu. M'agradaria començar aquesta intervenció referint-me a un discurs realment colpidor, emocionant, que va fer fa pocs mesos Josep Maria Pou quan va rebre en el marc dels Premis Gaudí el reconeixement especial als seus 50 anys de trajectòria. Aquest discurs, de fet, és el que ha donat peu al títol que avui els he suggerit en aquesta xerrada de Talent i Feina. Deia en aquells moments, fa el mes de finals de gener, Josep Maria Pou, no és fàcil ser actor avui en dia. Un actor no és un actor si no té feina. S'acostuma a dir que no n'hi ha prou amb tenir talent. No és veritat. S'ha de tenir talent i s'ha de tenir feina. En aquest país hi ha molt talent, però tenir talent no és tan complicat. Tenir talent és saber el que vols fer i no apartar-te'n ni un mil·límetre. Tenir talent és el compromís amb tu mateix, el sentit de la responsabilitat, la consciència del que fas i de la manera de fer-ho. I en aquest país nostre, en aquest ofici nostre, hi ha molt talent i hi ha molt impuls creador. El que no hi ha és feina. L'oportunitat de convertir aquest talent en l'espurna que ho encén tot. Substitueixin, en definitiva, l'activitat actoral per moltes altres professions vinculades al talent i segurament doncs estarem descobrint el que realment és la gran interpel·lació que ens fa contínuament la ciutadania. Com concretem aquest talent, efectivament, amb oportunitats de feina, en definitiva, de progrés. Els parlaré, em sembla que en 20 minuts, 25 escassos, sobre talent i sobre feina, advertint-los que, en la meva opinió, aquelles reflexions que valen per Barcelona valen per Catalunya.
perquè per mi Catalunya és una gran ciutat. Una gran ciutat que, en definitiva, es posiciona al món, complexa, cohesionada, i si no entrem en detalls, raonablement ordenada. Raonablement ordenada. Algunes de les reflexions, la majoria, veuran, a més, que tenen una profunda, nítida, explícita, els ho confesso, inspiració liberal. Crec que si alguna cosa és aquest país, és liberal. Liberal en el millor sentit de la paraula, en el sentit d'universal, en el sentit d'obert. I ara intentaré acreditar-los com ens hauríem d'acotar precisament aquests plantejis. Fixin-se que avui i sempre, condició necessària, segurament no suficient, segur que no suficient, però absolutament necessària per l'èxit econòmic, per l'èxit polític, per l'èxit social d'un país, és disposar de talent. Si acceptem aquesta afirmació, ens hem de preguntar ràpidament què hem de fer per cultivar-lo, què hem de fer per fixar-lo, què hem de fer per atreure'l. La resposta, en la meva opinió més convincent, me la va donar fa algun temps ja l'Andreu Mascollell, quan em va explicar l'experiència d'Eric Kandel, Premi Nobel de Medicina, l'any 2000, que en les seves memòries va explicar per què amb la seva esposa havien decidit deixar Harvard, deixar Boston i anar a viure a Nova York. Explica en les seves memòries, Kandel, que al final es van decidir a marxar cap a Nova York única i simplement perquè la temporada d'òpera de Nova York era infinitament més bona que la de Boston. Fixi's que aquí tenim una de les pistes, n'hi ha tres, que expliquen com aconsegueixen les ciutats del món, els països del món, que competim entre nosaltres, atraure talent. Les tres característiques claus les vaig experimentar també com a president de la Fundació Salut Empordà, fa ja alguns anys, l'hospital de referència a la comarca de l'Alt Empordà, quan vam tenir una greu crisi en un dels serveis de l'hospital, el servei, concretament, la unitat de cardiologia. Posats a buscar cardiòlegs, fixin-se quines coses havien de fer o han de fer encara els alcaldes, això ho dic pels que critiquen les funcions dels alcaldes, posats a buscar aquella unitat de cardiòlegs, ens vam haver de fer tres preguntes. Una fundació normaleta, m'entendran, com la Fundació Salut Empordà, podia pagar competitivament una bona retribució econòmica amb un bon cap d'unitat de cardiologia? La resposta és que, si no entrem en detalls, sí. I, efectivament, doncs podíem competir, des del punt de vista de la retribució, amb els principals hospitals de referència per captar-lo. Però ràpidament, a l'hora de captar aquest talent, sortia una segona pregunta. I és que, un cop hagués impactat les condicions econòmiques, aquest cirurgià em preguntaria, senyor president de la Fundació, jo treballaré sol o treballaré acompanyat de més persones talentoses? Aquesta és la segona característica. I és que, efectivament, més enllà de la retribució econòmica, hem d'aconseguir que el talent estigui a prop del talent. El talent busca talent. I si no creem un ecosistema motivador de talent, doncs segurament no en farem prou amb l'estímul, amb la motivació estrictament econòmica. La tercera característica, molt òbvia, és que aquell cardiòleg que decidís venir a residir a Figueres, fitxar per la Fundació Salut Empordà, em preguntaria, i quan a les 6 de la tarda jo pengi la bata, vostè quina temporada de teatre m'oferirà? Vostè em garanteix una bona escola pels meus fills? Vostè em garanteix uns entorns de parcs, espais saludables? Vostè m'ofereix seguretat els vespres si surto a passeig? Fixeu-vos que és la tercera de les característiques, la que portava el Nobel de Medicina a deixar a Boston i anar a viure a Nova York. En definitiva, l'incentiu econòmic, la concentració de talent i també la possibilitat d'obtenir i de garantir una qualitat de vida alta. Resulta, estem d'enhorabona, que Barcelona / Catalunya responen perfectament a aquest model de societat, de ciutat notablement creatives. I en aquest sentit, crec que la definició que en el seu moment va formular Richard Florida i tants altres a l'entorn de les ciutats i dels països creatius s'ajusta amb força al model de societat que tenim. Una societat altament tecnològica, això vol dir tecnificada, això vol dir amb infraestructures potents, això vol dir també una societat notablement talentosa i això vol dir també, sobretot, una societat
tolerant, liberal, que no es posa en la vida dels altres, que deixa viure en la mesura que la vida dels altres no perjudiquen la tercers. Fixin-se que alhora també, i aquesta és una característica distintiva de les ciutats i de les regions mediterrànies, hem aconseguit aquest país que dèiem raonablement ordenat, complexa, amb barreja d'activitats residencials, lúdiques, d'oci, negoci, empresarials, amb també, sobretot, uns models socials raonablement cohesionats des del punt de vista social. Després m'hi referiré. Podríem acreditar, ara no vull consumir més minuts dels imprescindibles, històries d'èxit al món. I els hauria de parlar de Bilbao, els hauria de parlar de Copenhagen, els hauria de parlar de Pittsburgh, els hauria de parlar de Berlín, els podria parlar de Manchester, etcètera, etcètera, etcètera. Vostès ho coneixen, vostès ho saben, no m'hi vull entretenir més del imprescindible. El que és rellevant, però, és que correspon a l'administració crear les condicions perquè aquest ecosistema en el que ens moguem sigui ric, sigui atractiu, sigui sostenible. Per fer-ho tenim dos tipus de cartes i tots els països del món tenen dos tipus de cartes. Unes cartes que en podríem dir soft i unes cartes que en podríem dir hard, molt més dures. Les cartes, sense cap mena de dubte, vinculades a lo soft, és on hem estat històricament més forts. Això té a veure amb un estil de vida, això té a veure amb una capacitat de ser ciutat oberta, de ser un país obert, això té a veure amb una oferta cultural atractiva, seductora, amb uns equipaments potents, amb una cultura meritocràtica, amb un lideratge reconegut a la societat civil. Aquest és un dels eixos de la balança. L'altre, sense cap mena de dubte, són els instruments que en podríem dir més forts. Aquests instruments forts tenen a veure amb la crisi i el conflicte polític que estem vivint en aquests moments. Quan la societat catalana pren consciència efectivament que si no té instruments d'estat efectivament al seu costat, doncs té un problema, perquè només intentant ser atractiva des de la línia del soft, doncs segurament perdrà a curt i a mig termini la competitivitat de la que ara presumeix. Em sembla que en aquestes circumstàncies raonablement positives que els estic descrivint, tenim però un taló d'Aquiles. I aquest taló d'Aquiles és actitudinal en el terreny de les formes i no només és actitudinal, també té un problema, podríem dir, de sobredosi ideològica. Estem sobreescalfats, i alguns especialment, alguns més que d'altres. Aquest sobreescalfament, en la meva opinió, amb aquesta component ideològica, pot posar en risc l'herència que hem rebut. I tenim la missió de transmetre un model de societat determinat que es confirma com un model de societat d'èxit. En la meva opinió, ens hem de seguir projectant als ulls del món com un país amic de l'activitat econòmica, de la creativitat, de la innovació. Abans d'embrancar-nos en discussions sobre el repartiment de riquesa, ens hem de conjurar en la seva creació. El talent genera sempre idees i les idees atrauen els diners propis i de fora. I els diners ben invertits generen riquesa i feina. Em sembla que aquest és un cercle virtuós que determinats plantejaments polítics, ben a pocs metres d'aquesta casa, d'aquesta institució on estem, posen sense cap mena de dubte en risc. Els ho il·lustraré amb alguns exemples. Em vaig estrenar com a conseller de Cultura amb el bloqueig d'un projecte que finançava la reforma, la posada al dia de la façana del Teatre del Liceu. Una obra del Frank Aleu, deliciosa, deliciosa o no, això forma part de lo discutible, en tot cas finançada en aquest cas pel senyor Josep Sunyol, que personalment havia decidit finançar aquesta actuació. Per raons ideològiques, per raons dogmàtiques, va ser impossible, va ser un debat bizantí, on l'únic argument era, en diríem a l'antiga, de classe, de classe. Ara no toquen per aquí. D'acord, crec que ens vam equivocar. Com crec que la ciutat s'ha equivocat, quan ha posat traves a importants inversions, recordo perquè em va tocar com a conseller de Cultura un projecte que encara en aquests moments està sobre la taula, el projecte d'Hotel Pràctica Drassanes. Un projecte que el greu no és que es bloquegés aquest projecte. El greu és que es bloquegés un projecte que ja tenia la llicència a punt. Per tant, enviàvem el missatge al món de la més absoluta indefensió.
Això aquest país no s'ho pot permetre sota cap circumstància. Aquest país es pot permetre apostar pels hotels o no apostar-hi. Per un model de societat, de ciutat o d'un altre. Per un model de país o per un altre. El que no es pot permetre sota cap circumstància és posar en risc la seguretat jurídica de cares al món. I aquí ens vam equivocar molt, i així li ho vaig manifestar a l'alcaldessa i a les autoritats responsables. No podeu posar en crisi un projecte, una activitat que té la llicència a la butxaca, perquè això és impropi d'una societat madura, avançada, de l'Anglaterra del Sud o de la Dinamarca mediterrània. També, en canvi, no tot han de ser crítiques, crec que en canvi que l'alcaldessa de la ciutat encerta quan ofereix l'antiga Torre Agbar perquè sigui seu de l'Agència Europea del Medicament. Això té a veure amb aquest model que dèiem, de país, de ciutat. O ens equivocaríem si mantinguéssim massa temps, i això passa amb un ampli espectre del Parlament de Catalunya, la demonització del paper de les empreses. Què som, aquest país, sinó un país d'emprenedors? Un país d'iniciativa ciutadana, d'iniciativa també empresarial. Com podem haver demonitzat, com hem demonitzat empreses, difamat determinades companyies, difamat determinades entitats financeres, que en aquests moments tenen i es juguen la competitivitat arreu del planeta? Especialment hem estat beligerants, durs, agres, amb companyies i amb empreses que han jugat fort la gestió indirecta de serveis públics, i que s'han demostrat eficaces, eficients, competitives i capaces d'invertir arreu del planeta. En els darrers anys hi hem posat traves perquè inverteixin al nostre país. Crec honestament que ens equivoquem. En canvi, hem encertat, i permetin que en aquest cas faci una cunya partidista, quan hem posat ratlles vermelles a determinats plantejaments, com el que es va plantejar en el darrer debat dels pressupostos de la Generalitat enguany, i que duia alguns grups a plantejar un increment fiscal pel tram autonòmic de l'IRPF. Aquí, no sé si encara la diputada Marta Pascal és la coordinadora de la meva formació, crec que va ser implacable i va fer molt bé d'advertir al govern que hi ha coses que no es poden fer. Vam dir, no podem castigar més les classes mitjanes d'aquest país. Ja hem sortit de la recessió econòmica i, per tant, els impostos no es toquen més. Crec que aquest era un plantejament important que va fer molt bé el partit, en aquest cas demòcrata, d'advertir-ho al govern i de trobar ràpidament les complicitats que van trobar. Van posar una ratlla vermella i, malgrat això, el pressupost es va aprovar, perquè aquestes coses s'han de fer. Fixeu-vos que, en aquest sentit, per tant, el model de societat que volem necessita que se'l defensi i ruboritza veure com en aquests moments, a vegades per malícia, a vegades per intencionalitat, per sobredosi ideològica, a vegades senzillament per ignorància, es posen en crisi alguns dels elements que han estat vertebradors de les majors quotes de progrés de la nostra societat. Crec honestament que ens equivocaríem si poséssim en crisi, per exemple, el model de provisió de serveis sanitaris que hem fet fins ara al nostre país. Un model de garanties universals, però que té proveïdors públics i privats. O que ens equivocaríem honestament si poséssim en crisi a Catalunya la llibertat d'opció educativa dels nostres pares, de les nostres mares. Aquest principi rector que s'ha de continuar preservant, perquè efectivament l'accés a l'educació garantit per nens i nenes d'entre 3 i 16 anys és universal. I és públic i és garantit. El proveïdor pot ser públic, pot ser concertat, pot ser privat. Fixeu-vos que en aquest sentit hi ha molts elements en el nostre quotidià que ens indiquen que estem confusos, que hi ha boira, i que alguns apunten cap a ser la Dinamarca del Sud, d'altres apunten cap a convertir aquest país en Cuba o Venezuela. Un exemple d'aquests dies que tenim sobre la taula com a govern, la retribució dels alts directius. Fixin-se vostès que aquest és un tema candent, no sé si l'han vist, que es presta a les demagògies, que es presta als populismes, i que jo com a conseller de Cultura pateixo. El director del MNAC, en aquests moments, un director excel·lent, per cert, l'acabem de renovar contracte, el senyor Pepe Serra, té un salari al 40% més baix que el director del Museu del Prado. Un 25% més baix que el del Reina Sofia. El plantejament del Parlament, que obliga el govern a veure com l'atenem, com el resolem, ha de ser de limitar la retribució dels alts directius.
en nom d'una determinada idea igualitarista, empobridora, finalment? Com hem de poder competir en un règim de mercat amb els grans museus del món? Els grans museus del món, quan podríem fer-ho si fem les coses bé, si nosaltres mateixos ens castrem i tallem les ales i les possibilitats de competir en un règim de llibertat, creient-nos com ens creiem, forts des de molts punts de vista. Fixeu-vos que això són decisions que anem prenent en el nostre dia a dia i a vegades les guanyem i a vegades les perdem, aquestes batalles, perquè tots tenim la força política que vostès ens van donar a les darreres eleccions. Fixeu-vos, per tant, que, en definitiva, crec que en els propers mesos, segur que en tot aquest mandat municipal, en aquesta legislatura i potser en la que ve, tornarem a parlar des de posicions i conviccions ideològiques. Recordo una visita adorable que vaig fer fa 2 o 3 anys com a conseller de territori a l'MIT a Boston. I la fortuna que vaig tenir de conèixer una persona extraordinària, catalana, molt ben posicionada com a vicepresident de l'MIT, Israel Ruiz. Jo li vaig preguntar, no me'n podia estar, quines són les claus del teu èxit? Com és que això us va tan bé? Com és que totes les famílies que s'ho poden permetre aspiren a que el seu nano vingui a estudiar amb vosaltres? I em deia, per 3 raons. En primer lloc, perquè nosaltres aquí a l'MIT, a Boston, també amb el sistema al costat de Harvard, hem aconseguit dinàmiques d'agregació. Dinàmiques d'agregació. Hem de sumar, hem de ser molts. Dinàmiques d'agregació. En segon lloc, molt important, molt important, diu, perquè sempre hem preservat dinàmiques de competència. Dinàmiques de competència. Aquí a Europa això ens fa mal a les orelles a vegades. Tendim a regular, a distorsionar, tenim a manipular, a putinejar. Dinàmiques de competència. Sana. Ja farem les dinàmiques de col·laboració necessàries, però no posem en risc les dinàmiques de competència. I en tercer lloc, i això em va agradar moltíssim, diu, perquè els nostres equips de recerca, els nostres grups d'estudiants, quan afronten un problema des de Boston, es creuen que el problema afrontat des de Boston serà una solució universal. Per tant, ambició. Estem en un món en què, efectivament, des de Catalunya estant, podem aplicar solucions, podem fer propostes que tinguin un interès general, un interès universal. Em sembla que aquests són alguns dels paràmetres que, sense cap mena de dubte, podrien continuar permetent-nos dir que aquest és un país on val la pena viure. En aquest sentit, permetin-me que subratlli la importància de trencar definitivament amb la consideració que invertir en educació, invertir en cultura, és una despesa, de cap de les maneres. És una inversió. I efectivament, s'hi han referit molt delicadament en la presentació, aquest és un país que acostuma a cronificar un decalatge entre el que predica i el que practica. I ara pateixo força com a conseller de Cultura unes limitacions pressupostàries absolutament impròpies d'algú que es cregui, com ens agrada predicar a tots, que l'educació i la cultura són fonamentals per tenir una societat basada en el talent, en la competitivitat, etc. etc. Hauríem de conjurar-nos a invertir en educació, a invertir en cultura, a seguir garantint la qualitat extensiva, un nivell mínim alt per tothom, una qualitat extensiva, però que ha de ser compatible també amb garantir una qualitat intensiva. I aquest és un element determinant de la reflexió que els volia aportar. Hauríem d'estar en condicions de detectar aquells joves que realment poden excel·lir i que amb l'acompanyament degut poden arribar a les cotes més altes. Fa pocs mesos vaig tenir també en la meva agenda de conseller una experiència molt bonica, que recordaré molt de temps, que és la visita d'una família molt senzilla, molt humil del Bages, que tenen un nano que es diu Guillem Cabrera, avui alumne de la Royal Ballet School a Londres. Amb només 11 anys va ser un dels 12 nens escollits del món per ingressar a l'Acadèmia de Ballet. Aquest nano duia ballant des dels 3 anys. En fi, tota una sèrie de viacrucis en els quals no cal entrar en detalls. Al final, pagar-se la seva escolarització a Anglaterra, pagar-se l'accés a la Royal Ballet, necessitava, en primer lloc, de la seva detecció. És a dir, hem de jugar-hi fort, perquè ens sortirà bé. I hem de garantir que pot arribar, en definitiva, a opositar per accedir
en aquesta escola i que, si ho fa, l'ajudarem a sostenir-ho. Per tant, combinar el que, sense cap mena de dubte, és qualitat extensiva, però també qualitat intensiva. En aquests moments, aquest jove, evidentment, és becat pel govern de Catalunya, però la reflexió que ens hauríem de fer és quants Guillems Cabrera ens passen desapercebuts. I som incapaços, amb un determinat criteri igualitarista, de no detectar que, efectivament, doncs la nostra missió és extensiva i també hauria de ser intensiva. Hem de seguir sent vistos, ja m'hi he referit anteriorment, com un país segur, jurídicament, sense cap mena de dubte, també socialment. I en aquest sentit hauríem d'aconseguir, i ara sí, diré una cosa que potser els sorprendrà, imitar models com els que en aquests moments estan impulsant en relació al foment del talent des d'Argentina, de ser molt més àgils en els tràmits administratius per a determinades empreses i iniciatives socials, empresarials. Sabem també que tenim un problema, i m'hi aproximo des de la perspectiva del conseller de Cultura. Aquest continua sent un país que té problemes amb la seva tercera llengua. Tenim un problema greu. I, per tant, hauríem de tenir molt clar com ens comprometem amb la llengua que és pròpia, però alhora com ràpidament corregim una disfunció important en relació a la tercera llengua. Veig aquí el col sud de França, no gosaré dir que hem d'apostar decididament per l'anglès, que ho hem de fer. Evidentment, també, doncs, en tot cas, el que és segur és que hem de decidir què fem amb la tercera llengua. En definitiva, conjurar-nos a crear un ecosistema ric, un ecosistema sostenible que conjuri a tot el govern, però de fet a tot el marc institucional, a crear aquestes condicions. Vaig acabant perquè puguem tenir com a mínim un quart o 20 minuts de debat. Entro en la recta final. Efectivament, estem sortint a poc a poc d'una recessió econòmica duríssima que ha deixat moltes ferides. Estem patint o hem patit les conseqüències de casos molt estridents en matèria de corrupció que efectivament han donat la percepció que teníem una crisi greu d'eficàcia des del punt de vista del servei públic, com a servidors públics. Això ha creat un divorci dur, agre, entre ciutadans i administració. Alguns s'han omplert de carrers, de places, cridant «si se puede, no nos representan». El Josep Maria Pou, encertadament, reclamava talent i feina. Fixin-se que, a més, els partits convencionals, per fer autocrítica, hem estat porucs. Hem intentat superar aquesta situació de desorientació fent seguidisme dels que teòricament eren els regeneracionistes. Com ho hem fet? Abandonant les corbates, polítics cinquantons portant mitjons de colors, anant al Parlament sense afaitar o fitxant independents. Aquestes han estat les receptes que han sabut fer els partits suposadament convencionals. Crec que, en canvi, la recepta és clara. Hem de tornar als orígens. Hem de tornar als valors, als principis fundacionals, podríem dir, de la República, això vol dir del país, de l'ordenament constitucional en un sentit genèric, això vol dir també els valors fundacionals dels partits que han fet possible també contribuir a aquest progrés en el que estem. Els estalvio mesures concretes, que m'agradaria poder encarnar, però crec que ara no val la pena que hi entrem, que confirmen les grans apostes en les que hem de fer. I en les properes setmanes no em puc estar de dir que traurem un deliciós pla de foment de l'hàbit de la lectura. Veig aquí el director general, el director de l'ISEC, tota molta gent que hi han participat. Apostar fort per fer ciutadans lliures, que vol dir ciutadans educats, ciutadans cultes, capaços de dur la vacuna necessària contra el virus del populisme i de la demagògia. En aquest sentit, apostes com la que fa el Departament d'Ensenyament per la formació professional dual, que dona uns èxits boníssims, o un bon sistema universitari. Tenim 3 universitats catalanes que continuen estant entre les 50 millors del món de les universitats amb menys de 50 anys, o escoles de negoci importants que es fan atractives als ulls del món. Podríem parlar d'escoles d'enginyeria, podríem parlar d'escoles d'arquitectura, etcètera, etcètera. Taló d'Aquil·les, recursos insuficients. Crisi de confiança o confusió en relació al model, un model robust, si ens el creiem, i efectivament un conflicte polític amb l'estat espanyol que no és menor. Acabo. El que està passant a França, Emmanuel Macron, què confirma? Que si fem les coses bé, reprendre el camí del progrés és possible. Ras i curt. Això de la nova política ha estat un bluff total.
Quan l'economia torna a créixer, decreix el populisme. Sempre ha estat així. Quan l'economia millora, les polítiques radicals que prometen solucions màgiques perden adeptes. La gent ja torna a tenir coses a perdre. Christopher Sims, Nobel d'Economia, recentment citat a la contra d'un diari. Fixin-se que, a més, la recepta la intuïm molts. Volem aprofitar el millor de l'esquerra, de la dreta i fins i tot el millor del centre. A alguns els agradaria que, diu un, França, podríem dir Catalunya, es convertís en Cuba o en Venezuela, petit problema, no tenim petroli. Ho deia un candidat que en aquests moments ha passat el tram final de les eleccions presidencials a França. Honestedat, és molt urgent que siguem percebuts els servidors públics com honestos. Ambició, que tenim l'autoexigència de l'excel·lència, aquesta és la clau de l'èxit, i mentalitat oberta. Nosaltres estem jugant a la Lliga del Món. La meva opció és viure a Barcelona, treballar tot el món. Cites que els podria anar traient per acreditar aquest això. I des del punt de vista del patriotisme, no m'hi he referit, no sé per què intueixo que potser vindrà alguna pregunta en el torn de preguntes en relació a les qüestions de patriotisme, el meu patriotisme és el de la Víctor Català, de base concèntrica. Universals, europeus, nacionals, locals, del barri, a casa de la família. Quan deixes d'estimar un d'aquests cercles concèntrics, tot comença a grinyolar. Ara sí, acabo. Tot això, però, ens ha demostrat la recessió econòmica que si no estem a l'alçada a l'hora de garantir equitat, cohesió social, fracassa. Recordin el crit d'Andrea Chenier a l'òpera de Giordano quan diu llibertat i patates. I això que les patates fan venir sort, com és segut. Però llibertat i patates és una metàfora preciosa de finals del segle XIX, encarnada operísticament en una àrea deliciosa, que ens recorda que les llibertats sense condicions de vida garantides, sense seguretats socials, ens deixa vulnerables al populisme, a la demagògia o a un món dominat pels enemics íntims del capitalisme que ha dit algú. Ho deixo d'aquí. Moltes gràcies, senyores i senyors, i quedo a la seva disposició. Se'm sent, sí. Gràcies, conseller, per a les seves paraules, pel seu dibuix de la situació actual. Han anat arribant preguntes, he comptat, si no m'he descomptat, són 13 les que tenim pendents, algunes són semblants. Només una pertany estrictament a l'àmbit cultural, la resta són de caire més genèric, una mica en la línia del discurs que ha fet un discurs ampliat el foc, diguéssim, des de la Conselleria de Cultura cap a la resta de la situació de l'actualitat política. Tenia l'opció de fer un resum, però prefereixo passar les preguntes perquè crec que serà més adequat. Tenim bastantes, com dic, i donat que tinc el privilegi de tenir el micro, escombraré una mica cap a casa i com a periodista cultural li faré dues preguntes, una de pròpia i l'altra que és la que ha arribat des de les taules. En el seu discurs ha parlat, cito literalment, crec, del decalatge entre el que practiquem, entre el que prediquem i el que practiquem a nivell pressupostari. Li donaré dues xifres. Conselleria de Cultura, 0,7% del pressupost destinat a la cultura. Ajuntament de Barcelona, 5%. No ens ho creiem. Prediquem i després no practiquem. Som-hi? Som-hi. Vinga, moltes gràcies per formular aquesta pregunta. Efectivament, jo públicament he fet un balanç agredolç del resultat de la negociació del pressupost de Catalunya, aquest exercici, agre, perquè és evident que ens hem quedat curts. El Departament de Cultura, tinc aquí molts dels directors generals, de les persones responsables de polítiques concretes, van fer una sèrie de peticions, algunes per regenerar
retallades, ajustos que havíem fet durant molts anys, d'altres per dur a terme iniciatives noves. Iniciatives noves que estem fent amb molta potència. Veig aquí el director de l'Institut Ramon Llull, acabem de venir d'una fira internacional del llibre a Bologna, infantil i juvenil, que ha estat un èxit rotund, ens ha costat una picossada, etcètera, etcètera, etcètera. Doncs, en aquest sentit, agre, perquè ens vam quedar curts respecte a les peticions, dolç, perquè no és menys veritat que és el primer any en què el pressupost ha inflexionat i ha deixat d'anar enrere. I és el primer any en què, efectivament, el pressupost de cultura s'ha regenerat. Per què ens ha passat això? No cal que ens allarguem gaire. En primer lloc, perquè un govern sempre és presoner també de les herències. I és evident que som víctimes d'una sèrie de plurianuals que s'han heredat com a conseqüència, en alguns casos, ja no de decisions preses a l'anterior legislatura, sinó fins i tot fa dues legislatures, que impactaven moltíssim sobre el pressupost i que hi continuen impactant i que hi continuaran impactant, aquesta és la mala notícia, i que fan possible, per exemple, que al nostre país avui hi hagi 3.000 places penitenciàries buides, compatible amb una reivindicació a la ciutat de tancament de la presó Model. Per tant, aquestes distorsions, aquestes atròfies, impacten en el pressupost encara avui. Els podria detallar molts més exemples. Passo ara directament a les preguntes que han arribat des de la taula. Aquesta primera, procedent de la taula, també referida a l'àmbit cultural, s'identifica com a Carles i pregunta com valora que l'Ajuntament de Barcelona hagi renunciat al projecte de la Gran Biblioteca Central. És normal que es deixi perdre una inversió pendent de l'Estat? Bé, jo crec que m'agradaria pensar que darrere de la renúncia de l'Ajuntament de Barcelona el que hi ha és el qüestionament d'un model de biblioteca provincial que efectivament tots podríem arribar a convenir que està esgotat, que s'ha de posar en crisi, que s'ha de repensar. Tan cert com que l'Ajuntament de Barcelona no té dret a renunciar a aquesta biblioteca provincial, perquè aquesta biblioteca provincial ha de beneficiar en teoria, als ciutadans de tota la Diputació de Barcelona, de tota la demarcació de Barcelona. Per tant, jo crec que aquí es precipiten renunciant a una inversió que correspon per llei, que la demarcació de Barcelona és la darrera o la penúltima del conjunt de l'Estat espanyol que encara no ha rebut aquesta inversió, i en tot cas el que hauríem de fer és ciutat, Diputació de Barcelona i Generalitat doncs acordar que si efectivament es renuncia a aquest projecte de biblioteca provincial, doncs en tot cas es compensi amb algun altre tipus d'equipament que convinguem que és necessari. Segueixo a partir d'ara, ja anuncio que són preguntes amb el foc bastant obert. Foc a discreció. Respecte a les seves aspiracions i ambicions polítiques, possiblement. Anna Baget Viale, de l'empresa Life It Out, com a empresària amb un negoci que incentiva la mobilitat internacional de joves de diferents països, em toca relacionar-me constantment amb consolats de tot el món. El tema de la independència és actualment un tema extremadament delicat. Què ens passarà quan el govern comenci el procés de desconnexió? Bé, jo crec que abans d'arribar a aquesta pregunta ens anem de formular una altra. Efectivament, aquesta societat i el seu govern al davant han plantejat com a resposta a aquest conflicte i a aquesta crisi política la proposta de la independència. La pregunta que ens hem de fer és i quina proposta ha fet el govern de l'Estat? Si arribéssim a convenir que aquesta és una proposta, en aquest sentit, violenta o és una proposta doncs, molt agosarada, suposant que poguéssim qualificar aquesta proposta amb aquests qualificatius, jo crec que ràpidament hauríem d'advertir de dir d'acord, i quan més de 2,5 milions de persones es mobilitzen sistemàticament des del 2010, tenaçment decididament des del 2010, quan aquestes 2,5 milions de persones resideixen en una comunitat que aporta el 16% de la població al conjunt de l'Estat, pràcticament el 20% del producte interior brut, el govern de l'Estat no té res a dir? O sí que té a dir enviar jutges, enviar fiscals? Aquí tenim un problema. I el té, jo crec, la societat catalana i el conjunt de la societat espanyola. Intento anar-les endreçant en relació als temes. Xavier Rius, de Notícies, pregunta, conseller, si vostè és del sector moderat del PDeCAT, hauria de dimitir del govern. Quan hagi passat tot, no podrà dir jo ja ho deia. Bé, és que jo no podré dir jo ja ho deia, perquè jo el que dic és que ara no podem defallir en fer el pols a l'Estat. Hi ha tres preguntes semblants, vinculades a les possibilitats o els rumors que apunten a la seva possible, eventual candidatura a l'alcaldia de Barcelona.
Una pregunta anònima diu: ens trobem a meitat del mandat de l'equip de govern municipal d'Ada Colau. El seu nom ha sonat en més d'una ocasió per encapçalar la candidatura al seu partit a l'Ajuntament de Barcelona. Li han proposat, en cas que sigui així, ho descarta? Una pregunta és exactament igual i amplia. Seria vostè candidat a presidir la Generalitat? Menys a presidir l'Associació de Veïns de l'Eixample Esquerra. Crec que se m'han plantejat moltes alternatives i moltes, en fi, qüestions de les quals, pues, permeti que jo me'n senti molt feliç, perquè això vol dir que en la gent una mica de centrista, moderna, progressista, liberal d'aquest país, doncs sóc una de les persones que els inspiren confiança. Més enllà d'això, en l'agenda nacional és evident que ara no toca plantejar candidatures, perquè estem tots conjurats a ajudar el president Puigdemont a que les coses vagin bé, i en el terreny estrictament municipal, el meu partit, el PDeCAT, té aquí la senyora Mercè Homs, que és qui comanda amb el seu equip, doncs, l'operació de configuració, d'actualització del projecte polític, del seu programari i també dels seus candidats. Això li han de preguntar a la senyora Homs com ho té. No la farem pujar, si li sembla. La convidin un altre dia, que té moltes coses a dir. En aquest sentit, en sentit similar, Núria Aparicio, de Barcelona Oberta, pregunta quins talents, perfils hauria de tenir el o la candidat o candidata a l'alcaldia de Barcelona. És una manera de preguntar el mateix, diguéssim. Doncs miri, jo diria, mirin vostès el que està fent en aquests moments l'actual equip municipal, hauríem de ser l'alternativa radical i decidida. Una candidatura ciutadana que no tingui un color molt partidista, integradora i acollidora de tota la tradició del bon maragallisme, el socialisme de base liberal, el liberalisme progressista, la democràcia cristiana, el centrisme, per tant, un espectre ampli de gent que s'estimi molt aquesta ciutat, aplicat a la candidatura de Barcelona, o aquest país aplicat a Catalunya. Ja ho tenim. Que fàcil, eh? Ho faci. Seguim amb l'àmbit municipal. Marga Domingo Foix, de Barcelona Oberta també, de Born Comerç, pregunta: s'ha dit que la solució de posar l'Agència Europea del Medicament a la Torre Agbar és un encert de l'alcaldessa. El que trobo una mica incoherent és que es doni aquesta solució quan, per altra banda, s'han parat les obres de les Glòries. Crec recordar, diu Marga Domingo, crec recordar que la Torre Agbar és a les Glòries. Bé, d'entrada, per ser més precisos, en el que coneguem com la Torre Agbar, jo crec que s'ha desaprofitat una oportunitat magnífica de fer una inversió extraordinària que hagués tingut conseqüències molt positives pel conjunt de la ciutat. Punt primer. Dit això, en l'actual estat de les nostres circumstàncies i havent desaprofitat aquesta oportunitat, doncs jo crec que sí que és un encert que, en aquest sentit, la ciutat digui que posen a disposició aquest edifici tan emblemàtic per aquesta candidatura. També és veritat que fent això i prou no ens en sortirem. I que, per tant, aquí ha d'haver-hi una acció diplomàtica molt forta per aconseguir que, efectivament, això acabi aquí. Jordi Tarragona dona una sèrie de dades. Taxa d'atur juvenil a Catalunya l'any 2006, 15%, inferior al 18% de la Unió Europea, mitjana, s'entén. El 2016, gairebé doble, 34% versus 19%. Causes, solucions? Bé, doncs, jo crec que ho he intentat explicar. D'entrada, tornar a confiar en una economia social de mercat, fer de l'administració un instrument aliat de l'activitat econòmica, de l'emprenedoria, per tant, ser molt continguts des del punt de vista fiscal, ser molt continguts des del punt de vista regulatori, revisar tot allò que en aquests moments continuen siguent impediments i apostar per l'educació, per la cultura, perquè això ens fa una societat talentosa en condicions de potser formar-se a Barcelona i acabar guanyant una feina en qualsevol altre punt del món i a la inversa. Un model de societat madura, oberta, de base liberal capitalista. Una altra pregunta que no diu qui la formula. Ahir la presidenta de la Junta d'Andalusia, Susana Díaz, va dir que el president Puigdemont sap que no se celebrarà cap referèndum. Què li contestaria com a membre de l'executiu català? Bé, jo crec que el Partit Socialista està en un moment d'una confusió important i d'una desorientació important. No? I això fa que el president Rajoy, que en aquests moments jo crec que no està gestionant correctament la crisi a Catalunya, doncs tingui un govern molt més confortable del que la majoria parlamentària doncs hauria de representar. I per tant, jo crec que el Partit Socialista, que sempre ha estat un partit a Catalunya d'una tradició catalanista molt forta, faria bé de vincular-se als qui estan convençuts que aquesta nació mil·lenària
si alguna cosa no pot qüestionar mai és el dret a decidir el seu futur. Una altra pregunta, també referida a la situació més general. Fa unes setmanes que la unitat de Junts pel Sí està una mica més qüestionada del que podia estar abans de la filtració de la gravació del senyor Bonvehí. I aquí parla que la relació entre Esquerra Republicana de Catalunya i el PDeCAT passa pel seu pitjor moment. Com qualificaria vostè la relació actual entre aquestes dues formacions? La legislatura és extraordinària, la legislatura és especial i segurament té una component inevitable que hi hagi tensions entre formacions polítiques que són diferents i que tenim models de societat radicalment diferents o marcadament diferents. És evident que el projecte polític del PDeCAT, de l'antiga Convergència, té moltes coses diferents que el projecte polític d'Esquerra Republicana. Evidentíssim. Per tant, aquí estem fent un sacrifici, un esforç molt gran tots en aquesta legislatura de minimitzar les diferències i de maximitzar el nostre compromís amb l'objectiu extraordinari que perseguim, que és el pols a l'Estat. Per tant, en aquest sentit, jo crec que déu-n'hi-do encara el grau d'unitat d'acció que hi ha. Déu-n'hi-do, és raonable el grau d'acció que hi ha. Tan cert com que aquest tipus de coalicions, encara pitjor la que tenim al Parlament, és evident que des del punt de vista ideològic són antinaturals i que, per tant, només es justifiquen en circumstàncies, en períodes extraordinaris. Una altra pregunta que també és anònima. Ahir el Parlament va admetre a tràmit la reforma del reglament que ha de permetre, entre altres, agilitzar la tramitació de la llei de desconnexió. Les declaracions dels últims dies poden fer pensar que amb aquesta llei tindrà lloc una mena de dualitat legislativa. Seran els funcionaris o els ciutadans que hauran de decidir si obeeixen les lleis catalanes o les lleis espanyoles? Bé, fixeu-vos que aquí hi ha un aspecte que ara sí que ja estem en aquest tram final del procés, que ens interrogarà a tots com a ciutadans i ciutadanes. I és, aquesta és una societat que no pot fer de Dr. Jekyll i Mr. Hyde. És a dir, és evident que si vol plantejar un conflicte, doncs aquest conflicte té conseqüències per tothom. Hem de calibrar bé si les volem afrontar, si estem decidits a afrontar-les. Però no és innocu que en aquests moments tinguem l'expresident de la Generalitat de Catalunya condemnat. Això, objectivament parlant, és un conflicte molt greu. O aquí tenim la Joana Ortega, o tenim la Irene Rigau. I per què diu que els han condemnat? Per haver afavorit i haver-se compromès amb un procés de participació ciutadana el 9 de novembre? Persones que jo conec, que estimo, que són no moderades. Lo següent, que sempre han respectat l'estat de dret, les llibertats, la democràcia, que s'han compromès. Com ens hem de veure? Això podem fer veure que no ho veiem? Diu, bueno, no, és que els polítics s'han liat, és que aquests polítics... Perdoni, perdoni. Aquests polítics també responen a un mandat ciutadà. I, per tant, jo crec que també hem d'enviar el missatge nítid i clar al govern de Madrid que això no se soluciona només amb bones formes, que les bones formes no les havien d'haver perdut mai. Després, en privat, els explicaré un acudit d'una família que va posar una cabra a casa seva i que quan es va alliberar de la cabra va dir ara sí que tornem a estar bé. Bueno, no haguessis posat mai la cabra a dins. No? Per tant, fixin-se que aquí, pel simple fet d'haver recuperat la tranquil·litat en el menjador de casa perquè hem tret la cabra, això vol dir la mala educació, les males formes, doncs sembla que ja tornem a estar bé. No, perdoni, continuem estant malament. Hi ha dues preguntes que havia deixat pel final perquè més o menys es podien donar per contestades de manera prèvia amb el discurs que ha fet abans. Si, també les dues són anònimes. La primera diu, si li preguntem entre Macron i Le Pen, estem segurs quina serà la seva resposta, però què hi ha darrere d'aquests resultats a França? I l'altra és molt semblant, Macron o Le Pen, a la seva opinió, per què Macron ha guanyat els dos grans partits històrics de França? Sí, fixin-se que aquesta és una pregunta molt interessant i que ens interroga en aquests moments a tot Occident. No? I és que és evident, jo he fet aquí una defensa de plantejaments clàssics, no? De la democràcia de base liberal, progressista, convencional. Però és evident que aquesta democràcia de base liberal s'ha estrellat als Estats Units amb Donald Trump, ha estat a punt, ja veurem com acaba d'estrellar-se França, aquí a Espanya té problemes, a Catalunya tenim greus dificultats, i per tant la pregunta és dir, alguna cosa devem haver fet malament, la democràcia convencional. I en aquest sentit és una dada objectiva que molts ciutadans perceben que tot això del capitalisme, sobretot, acaba sent un element desbocat,
en mans d'unes elites educades, cosmopolites, riques, que intel·ligents, que es mouen no només globalment, que es mouen també impunement. La reacció de la majoria de la població a aquesta percepció raonablement objectiva d'aquesta impunitat de determinades elites és refugiar-se en discursos identitaris que els fan petits. Això està passant a França i això està passant, això sí que és gros, als Estats Units. És a dir, la revolució americana, la revolució francesa, que estan en la matriu de la nostra filosofia de llibertats polítiques, socials, econòmiques, són els dos països que en aquests moments encarnen aquesta malaltia. Què hem de fer? Corregir-ho. Per això jo intentava poèticament acabar la primera intervenció al·ludint a dir és que el capitalisme ha de ser sempre posat al servei de la societat. I, per tant, llibertats i patates. Per tothom. No tenim més preguntes. Hem escoltat el conseller. Gràcies per la seva conferència. Ha anat de lo micro a lo macro i ha barrejat les cabres i les eleccions franceses amb una habilitat que no es coneix a gaires polítics. Ho deixem aquí, si no hi ha cap més pregunta, entenc que no. Moltes gràcies també. Moltes gràcies a vostès per la paciència.